L'equip del Parc Eòlic Tramuntana, davant la inquietud expressada públicament pels alcaldes dels 6 ajuntaments més propers a la zona afectada, ha emès un comunicat de premsa puntualitzant en primer lloc que el projecte encara es troba en fase d'estudi i concreció, sense que s'hagi iniciat cap tramitació administrativa amb l'Estat o la Generalitat. Així mateix, intenten calmar els ànims qualificant d'indispensable el consens amb el conjunt del territori. És per això, apunta el comunicat, que des del principi s'han promogut reunions de treball amb els diferents agents de l'Empordà. I en aquest sentit, afegeixen, es continuarà treballant amb tots els actors per adaptar la proposta als interessos de la zona. Respecte a inquietuds com ara l'impacte paisatgístic, mediambiental, econòmic i social, apunten que el parc està projectat sobre una zona de veda permanent per respectar l'activitat pesquera emparada per la normativa vigent. Diuen que tindrà un impacte visual mínim i estarà situat a una mitjana de 24 quilòmetres de la costa. Fins i tot s'està avaluant alternatives per allunyar-lo encara més. S'ha dissenyat, diuen, per no afectar l'ecosistema marí i és respectuós amb les zones definides pels parcs naturals del Cap de Creus, els aiguamolls de l'Empordà i el del Montgrí, Illes Medes i Baix Ter. Amb tots ells, explica la nota, s'està treballant per reduir al màxim l'impacte sobre la flora i la fauna, així com per desenvolupar sistemes de regeneració de la biodiversitat de la zona. El parc eòlic i la línia de la costa estaran connectats de forma subterrània i està en estudi, informen, el fet de soterrar també la totalitat de les línies de transport energètic fins a la central que correspongui. Asseguren que el parc no tindrà cap afectació sobre les activitats nàutiques, perquè la distància entre els molins serà prou gran com per fer viable la navegació entre ells. Les xifres del projecte són de gran envergadura. D'una banda, el parc està plantejat per cobrir un 45% de la demanda actual de tota la demarcació de Girona en una primera fase i un 90% quan el parc estigui a ple rendiment. El projecte estima la generació de fins a 6.000 llocs de treball directes i indirectes al llarg de la seva vida útil. Per garantir el benefici socioeconòmic dels municipis de la zona, es crearà, expliquen, una xarxa de professionals especialitzats a nivell local.